El pronom feble en de quantitat de vegades és omès per la gent que està aprenent en valencià. És un pronom que encara és totalment viu en els parlats valencians. Per exemple, en l'ordre del dia d'una reunió tenim uns quants punts a tractar. Doncs, si ja és obvi que hem fet referència als punts a tractar, podem substituir-los, podem reduir-los en un pronom feble, en. Exemple, al secretari li han arribat molts punts per tractar en l'ordre del dia de la reunió, però algú encara vol afegir-ne algun més. Afegir-ne algun més. Algun més és una partícula quantitativa, ne, d'afegir-ne, és el pronom feble que fa referència a un altre punt de l'ordre del dia. Si a més volem fer referència al lloc, al final hem de sumar en més i, la qual cosa dona ni. Afegir ni. Passaríem d'afegir-ne a afegir-ni. Si volem ficar una o dues cullerades de sucre al cafè, ho referenciarem de la següent manera, sumant en i. Fica o posa una cullerada més al cafè. Fica-n'hi dues més o posa-n'hi dues més. En sucre i al cafè. Al recipient, al got que conté el cafè. Normalment amb un líquid, aigua o llet. I d'illa de Benidorm només n'hi ha una, aquella. Vols dir que en castellà vol dir ¿en serio? Veges que en castellà vol dir ja ves.